Encara que veieu altres planos, estem al rentador de llana, no hem pas marxat. I també seguim amb una càmera, perquè l'altra, com sabeu, dies enrere doncs va caure i tururut. Va traspassar. Hòstia, en Quim. Quim! Ei! És que ens hem fotut al voltant d'aquesta... Sí, no ho sé, d'aquesta... podíem haver triat un altre arbre més petit, no? Aquesta sequoia... Hosti, tu... autòctona. Sí. Albert, quin arbre és això que tu saps tot? Això és un roure, no? No ho sap. És un roure, això és un roure... Un roure americà. Americà, vull dir. Sí, sí, d'aquests sí. Que foten les botes. Oita, sí. Però això està falcat a dalt... Amb la... Aguanta, no sé si aguanta la paret, això. Què va ser abans, el roure o l'arcada? Hosti... Que jo també, diria l'arcada, no? També dir-li arcada també fa una mica d'angonia. Arcada, sí. O, com diuen, ar de canó, però diu, canó on és? No veig el canó enlloc. No sé. Va. Bueno, però és un bon, eh? Vull dir, per abraçar-te allò que ara t'abraces els arbres. A veure, ens toquem, sí que ens toquem, sí. Ostres, noi, sí. Ens toquem, massa que ens toquem. Tu, ai, va, senyor. Què expliquem avui? De què parlem avui? Ah, no sé, digue-m'ho tu, jo, tu ets el director del programa. Jo que sé. Pobre de mi. Jo sóc un mero convidat, un mero d'aquests que meros que van... Que per cert, un dia vaig veure allà a les Illes Medes un tio que sortia de l'aigua. No, les Illes Medes no. Les Illes Medes i el Mero Ramon. Tu sabies que hi havia un mero que es deia Ramon a les Illes Medes? Mero Ramon. Mero Ramon. Es deia Mero Ramon, que és un era nom... Era un mero. Sí. Era un mero. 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 Com li dius tu? Mero. Mero? Mero. Tu ets sostre o sostre? Sostre. Ah, per tu això és el sostre. Això és el sostre. Qui no, aquí és el sostre, això, eh? Això és el sostre. Et fa estrany sentir sostre? Sí. Mira, ara que parles d'illes i això, et donaré una primícia. Una illa, vols dir una porció de terra rodejada d'aigua per totes parts? No, això ho has dit tu, dia. Menys per dalt, has eh? Has parlat de les illes no sé quines. Ah, sí, les Medes. Jo dic que arrel d'això farem uns quants programes a Platja d'Aro. Que vist Europa com un continent també podria ser una illa, vas per aquí o no? Sí, més o menys. I a més, com que pot coincidir en època aquella de Festa Major de Vic, encara no, serà abans, vinga, però com que els vigatans van tots a Platja d'Aro, o els onencs, hem dit, va, ens anirem a passar uns dies a Platja d'Aro. Doncs fa bé que m'ho diguis perquè... Em sembla bé o no? Em sembla collonut, ja... Ja et passaré dates perquè puguis reservar l'agenda. Marxem d'hora, marxem allà a quarts de 5. Sí, d'hora. Quarts de 5 al dematí. Ben d'hora. Sí, com si ens anéssim a buscar bolets a Gòsol, eh? Igual, porta banyador i tovallola. Perfecte. I si no vols portar banyador és igual, ja buscarem una platja que... N'hi han d'aquestes de destape? Jo diria que sí. Ja farem que les imatges surtin de cintura per munt. O sortir, o que com es diu, que el codifiqui, no? Com es diu això, que hi foti un... Com es diu això, no, tècnicament? No, el pito no, com es diu el que ho... Mosaic, que ho foti un mosaic. No, sí, que se... Pixelar. Això, pixelar, ara, això, pixelar, exacte, ho pixeli. Pixelarem. Que ens pixeli... No necessita gaire pixelador. Amb dos píxels farem, eh? Sí. Però bueno... Sí, doncs sí, mira, sí. Se'ns va ocórrer això, d'anar a Platja d'Aro a fer un programet allà. Fet. Fer alguna cosa diferent. Ja començaré a plaçar-me coses, doncs. Sí, clar, comença a esborrar la teva agenda. Em trobaré malament dos dies, no? Que dinem allà? Sí, i tant. Doncs em trobaré malament tres dies. Dinarem ja. Allà i sopar, tot. Potser sopar en principi no, eh? Sopar no està previst, però tampoc està imprevist. Vale, tant, perfecte. Eh? Serà diferent. Perfecte. Allà la sorra és d'aquesta que... És carnolada? Si mal la sorra és bastant fineta, d'aquella emprenyadora. Hòstia, d'aquella... Que se't fica al mig dels dits, se't fica la regatera... D'aquella que per Nadal encara treus sí, quarts de casa, i si fa una mica de vent, treus la butxaca del banyador, el torces i treus allà mig quilo de sorra. Bueno, mira, però em fot, aquesta sorra fot mandra, eh? I tota l'estora del cotxe plena de sorra, les orelles plena, jo que fot aquestes escalopes grans, se'm fot plena de sorra, tot això, eh? De seguida marques dies que vas aquí anar-te netejant les orelles. Molt bé. I on anirem allà? On ho farem? On ho filmarem? No ho sé, buscarem diferents ubicacions. Vull dir, algun lloc també que hi puguem fotre un gin tònic mentrestant. Ah, això t'anava a dir. Tu un que lloc que hi puguem fer un esmorzar. Tu que coneixes gent? Farem una jornada gastronòmica, aquí. Humorística, aquí. I no sé què més. Tu que coneixes gent, no ens podríem fotre una permuta de... Ho estem negociant. Aquí, que és l'oceà. Això és l'oceà. Ho estem negociant. És que et veig molt voltar per restaurants, a tu, eh? Sí, m'agrada. Tu això sí, de la permuta gastronòmica em sembla que... Sí, és una cosa interessant. I tu tires molt de que et coneixes tot arreu, fa l'efecte, sí, eh? Sí, molt. Tu bueno, ens queda un programa aquí, eh? Encara ens queda un programa aquí. Doncs no sé si el fem a dalt la terrassa el pròxim, què et sembla? És segur, això, per això, no? No ho sé. Perquè... No sé, però és molt a l'aire, això, eh? És que per fotre's sí, sostre, però... la relació qualitat-preu és molt perillós. Ho podem intentar. Va. Bueno, va, vinga. Adiós.